Hola, avui els de l'Equí Berguedà hem volgut sortir al carrer. Hem volgut venir a Gironella, la perla del Llobregat, un poble de gairebé 5.000 habitants amb particularitats especials, com per exemple un ascensor a la vora del riu, un casc antic envejable i una avinguda principal atapeïda de bars, botigues i cotxes en doble fila. Però també té un jove de 20 anys que es coneix a molts llocs de Catalunya com l'hereu de les comarques barcelonines. És el Daniel Raya i he vingut a buscar-lo. Fa un any va ser escollit hereu de les comarques barcelonines. No sé si t'ho esperaves. Bé, per l'elecció d'un hereu nacional o qualsevol pobillatge nacional es passa per uns exàmens, tant orals com escrits, i la veritat és que hi ha molta gent, de fet, de tots els pobles que tenen pobillatge a Catalunya. Així que no m'esperava de cap de les maneres. Diguéssim que Gironella viu el pobillatge més a nivell local i potser no segueix tant a nivell nacional. Tot i així, quan tenen un hereu o una pobilla que surt elegit tant títol d'intercomarcal com la Catalunya central, com després a títol nacional, ja sigui barcelonines o Catalunya, se n'assabenten. No ho segueixen, però se n'assabenten. Com et coneix el poble? Et coneix pel Daniel, per l'hereu de les comarques barcelonines, per un hereu més? Bé, el poble em coneix com el Daniel, però clar, estic en diferents entorns i em podrien conèixer com el Daniel del gimnàs, que fins fa poc era aquí, el Daniel del Cau, o també el Daniel que va ser hereu el 2014 i que ara segueix pul·lulant pel món del pobillatge a partir d'aquí ja no tenen gaire clar què és. Saben que hi soc, però n'hi ha que sí, n'hi ha que ho tenen més clar, n'hi ha que saben què vol dir representar una província i n'hi ha que no, que simplement saben que estic per aquí encara, potser a un nivell més alt, però ja està. Doncs si et sembla, anem a comprovar-ho. Som. M'agrada molt que vagin fent aquestes coses, i a més a nivell de poble i sí, jo trobo que sí, que està molt bé. Una persona que ha fet bastantes coses pel poble, ha sortit en actes importants, així que, no sé, ens podem sentir orgullosos de tenir un gironellenc presentant la província de Barcelona. Home, això la veritat que porta el nom de Gironella i que la gent conegui Gironella, que pugui venir perquè han vist, o la gent, que hi ha molta gent que segueix tot això del pobillatge i doncs mira que Gironella, doncs mira, jo m'hi treu el cap aquí, això va molt bé que ho vagi important i que la gent coneguin fora d'aquí el que hi ha aquí dalt. Home, molt bé, és un noi molt maco i sí, molt bé. Això és un honor, que sí? Sí que ho és, sí. Poder representar el poble, sí. Sí, tant i tant. Bé, ja ho has vist. T'esperaves les reaccions del poble? Sí, ja ho has vist, una mica de tot. Hi ha gent que coneix més, gent que coneix menys, que estan més familiaritzats amb l'argot o no, i diuen pobill o hereu, però bé, sí, ja era una mica això. I de fet tu, el viatge se t'acaba aquest diumenge, se t'acaba a Porreig, passes el relleu a una altra persona. Què ha de tenir un bon hereu de les comarques barcelonines? Bé, jo crec que un bon hereu de les comarques barcelonines ha de ser una persona extrovertida, que sàpiga apropar la gent, que sigui un més del grup, però que alhora pugui liderar. I sobretot, que no oblidi l'origen. Exacte, sobretot que no oblidi l'origen, no hi hauria nacionals sense el pobillatge local. Per tant, jo crec que les bases són molt importants. Molt bé, Dani, doncs, moltíssimes gràcies. Espero que hagis passat un gran dia Molt bé. i sort. Un plaer. Vinga, adeu.